Bé, bon dia. Bon dia. En primer lloc, agrair-li la seva acollida, l'acollida que fa el municipi de Poblet als hostes Sí, i haver acceptat fer aquesta entrevista. molt I bé. voldria fer-li unes poques preguntes. La primera és què queda de Rafael Barrué que va néixer a Vila-real, d'aixòs orígens de Vila-real. Els orígens sempre queden, no? O penso jo que han de quedar, no? Jo soc una persona que m'agrada la memòria, no? La memòria de la història de la persona, no? De com, on va néixer, no? On passava l'estiu, no? I totes aquestes històries que de petit, no? Vius, no? O les vivències que tens, no? Cada diumenge de l'estiu que anaves a missa allà a l'ermita per dins un reguer, perquè estaves en un base d'una família de la teva àvia i aleshores fes, fes jocs, jo diria ara jocs, però tal vegada no eren jocs, eren vivències, no? En un po de pot fes un incenser, amb la pinassa dels pins, no sé, coses molt senzilles, no? Com va descobrir, si es pot resumir en unes poques paraules, que la seva vida estava ací a Poblet? Bueno, jo crec que això és una història que cada dia vas descobrint, no? O almenys cada dia et pots dir què faig aquí, no? Què faig així. Però bueno, ja fa 27 anys que soc al monestir de Poblet. Vaig entrar l'any 99, després d'haver conegut el monestir com a hoste, perquè havia vingut a l'institut i tot això, però com a hoste el vaig conèixer l'estiu de l'any 1986, un estiu que vaig venir a Mossèn Guillermo, de Santa Sofia, no? I ell solia venir a Poblet la setmana de Sant Bernat a fer una paella, i jo vaig venir amb ell per casualitat, perquè venia un altre que crec que a aquell potser li interessava la vida monàstica i jo no. Però no, vaig venir, mira, vaig tenir la casualitat que vaig venir. I jo vaig dir, que això ho dic moltes vegades, no? Que vaig dir, bueno, per mi això de Poblet no ho és, no? Si algun dia em perd, que no vinguin a buscar el monestir de Poblet perquè jo no s'hi no torne. De fet, només torna en 3 o 4 anys, però quan al cap de 2 o 3 anys vaig venir amb un altre amic, era Setmana Santa, no estàvem a dins de l'hostatgeria, estàvem fora, no? Els pisos d'ací fora, però jo vaig dir, vull venir ací el màxim de temps, no? Perquè la Setmana Santa aquell any, no sé, la vaig viure molt intensa aquí al monestir, des dels oficis del dijous sant crec que ens van quedar fins al dilluns o dimarts de Pasqua, i jo, no sé, vaig veure que era una cosa molt, no sé, interessant, no? Perquè jo soc una persona que no mai he perdut la fe, ho he intentat perdre perquè pensava que si perdies la fe eres més normal, o no sé, però no he fet tots els mitjans per perdre la fe, no la pude perdre, i bueno, crec que a partir d'aquella estada que vaig estar a la Setmana Santa, ja vaig començar a venir a l'estiu, venia jo pel meu compte, o sigui, jo sol, no venia acompanyat per ningú, i a poc jo crec que vaig descobrir que això de la vida monàstica era interessant, era molt bonic, per al que li agradara, per mi no, perquè jo tenia moltes coses que fer, estava fent belles arts, feia exposicions de pintura, el grup de danses del Raval, el grup de danses del Piró de la Pobla Tornesa, o sigui, que jo no tenia temps de ser monjo, clar, quan tens tantes activitats, no? Però, bueno, van anar passant els temps i a poc, per resumir una mica, també vaig tenir la beca d'Avalos Fletcher, de Castelló, vaig estar un any a Barcelona, aleshores també des de Barcelona vaig venir en tren aquí, i a poc, diguem que vaig anar descobrint, no, que aquesta vida era interessant. Però com jo això de creure en Déu podia ser que era tot un invent meu, bueno, vaig fer el primer de Ciències Religioses a Barcelona, que feia de profe de dibuix en els instituts de Barcelona i del Baix Llobregat.
em vaig apuntar a Ciències Religioses, vaig fer un curs de Ciències Religioses el primer any i vaig dir que, bueno, que la veritat que sí que Déu, que crec que Déu existeix i que algú em demanava, no? Però igual era al seminari de Barcelona, igual jo havia estat al seminari de Castelló, res, un moment, 6 setmanes, quan tenia 13 anys, però no sé, suposo que era massa jove i tenia enyorança i coses d'aixes i no podia resistir. Però, bueno, la cosa és que va haver un dia en què parlava amb un monjo i em deia tu demanaria un senyal al Nostre Senyor? I jo dic, però si estic fart de demanar senyals i m'avorrís, ja no sé què demanar. I va haver un dia, a la borsa de treball de dibuix, que no sortia, o sigui, els números eren més baixos que els meus, però no sortia. I vaig dir, això és el senyal. I va dir, no, és que jo he vist demanar d'escoles d'arts oficis, no sé què i tal, i és igual. I bueno, vaig agafar un any, un curs escolar i me'n vaig a Poblet, i passi el que passi, ja està. I si ja vaig vindre el 4 d'octubre, vaig entrar el 4 d'octubre del 99 com a postulant, i bueno, la veritat és que conforme un monjo em va dir, no? Diu, bueno, sí, hi haurà dies que tindràs més llum i altres dies de més foscor i tot això, però bueno, penso que és una vida, no sé, molt... com un... En la vida m'he pogut pensar ja, no? que fos una vida tan plena, no? De monjo, no? Que a vegades també ho dic, no? I dic, si igual estàs fent a les 10 del matí, estàs metit en un balla i a les 11 estàs xocant la mà al rei d'Espanya, o sigui, és una cosa molt variada, diria. Ser el 106è abat de Poblet, què va sentir quan la comunitat el va escollir? Bueno, la veritat que nosaltres vamos, ens coneixem tots, o jo, tot va venir perquè jo era prior l'any 2024 i el dia 29 de febrer de l'any 24 va eixir el nomenament de l'abat de Poblet, Octavi Vilà, com a bisbe de Girona. Aleshores, clar, jo m'havia avisat el dia anterior, per la nit, després de completes, i jo no vaig dormir en tota la nit aquella, perquè, clar, jo dic, ui, mare, els que som, no? Doncs no n'hi ha molta varietat per elegir un abat, no? Entre els que som, no? I no vaig poder dormir tota la nit. Però tots els monjos dormien, no? Aleshores, el dia següent, quan l'abat va comunicar a la comunitat, pues, els monjos aquesta nit no van dormir i jo vaig dormir d'una tirada, estava tan cansat, no? I després també, bueno, la veritat és que l'abat general em va donar molta confiança, va venir al cap de 2 o 3 setmanes, vam estar parlant, ell va estar parlant primer amb mi, després amb tots els monjos, després va tornar a parlar amb mi, em va dir que estava clar que havia de ser jo, que ell veia que si fèiem l'elecció al cap de 2 o 3 setmanes que havia de tornar aquí per a la consagració del bisbe de Girona, que podíem fer l'elecció, que no hi havia cap problema, que sortiria. L'elecció sortiria jo, no? I jo, al final vaig dir, bueno, ja que no hi ha manera que pugui ser un altre, perquè no pot ser. Si és això el que Déu vol, no? Al fi i al cap i a la fi és una cosa molt, jo diria que és molt democràtica, perquè te voten, o sigui, no fas campanyes ni res, una o sigui, votació, te voten, sí, te voten, no? Evidentment, fem una missa de l'Esperit Sant al matí i tot això, perquè, bueno, és una cosa que t'elegixen ells, no? Però, i això, i clar, doncs ja la primera votació ja vaig sortir, o sigui, no vaig tenir que repetir. I bueno, doncs, un poc impressionant, perquè cada monjo es posa davant teu i et promet obediència, i cada monjo, és un poc impressionant això, sí. I tu et veus conforme ara, que també a vegades em veig jo, dic, què faig aquí, no? Perquè em toca a mi, no? Ser abat, però bueno, doncs, si el Senyor vol, doncs mira, tindré que ser abat de moment, no? I el dia que n'hi hagi un altre, doncs o una altra possibilitat d'una altra persona, o el que sigui, o jo puc deixar-me-ho, no? Perquè tampoc... Nosaltres som abats vitalicis, vol dir que fins als 75 anys, no? Però abans de l'elecció de l'abat nosaltres podem fer el que se diu
demanar un vot de confiança als 6 anys. Als 6 anys vam acordar que se faria aquesta votació del vot de confiança, és a dir, de 4 anys, i per dir que sí, que seguisca o fora, no? I ja està, no? Però bueno, ja No sabia que es feia el vot de confiança. Sí, això se demana abans de fer la votació, clar, no? Perquè podries dir, no ho fem, no ho fem, però van demanar el vot de confiança, sí. Hi ha historiadors que diuen que Poblet, més que un monestir, és també un resum de la Corona d'Aragó. Què considera que representa Poblet en aquest sentit històric? Què destacaria? Bueno, evidentment, clar, el monestir de Poblet no, es crea o es funda no, en el 1150 i és el moment de l'època de la Reconquesta, és a dir, doncs està el regne d'Aragó, el comte de Barcelona, no? I Ramon Berenguer IV, el comte de Barcelona, dona aquestes terres, que són les terres que s'anomenaven el bosc de Poblet, no? De Poblet ve el nom dels populus alba, o sigui, dels xops aquests que tenen la fulla verda i blanca per sota. I aleshores van donar aquestes terres, moment de reconquesta, i ho donar als monjos de Fontfreda, perquè, clar, era un monestir cistercenc, i els monestirs cistercencs tenien aquesta vessant de tindre els monjos, no? Més aixina de cor, de pregària, i els germans llecs de treballar al camp i tot això. Clar, digues, bueno, si necessitem germans o braços no? Per treballar al camp i al mateix moment, diguem, braços per portar la cultura, no? La cultura cristiana a les noves terres, no? Pensant que Poblet està en el que se diu Catalunya Nova, no? Aleshores, clar, què passa? Que prompte comencen el rei a enterrar-se aquí a Poblet i ja diguem que quasi 8 reis de la Corona d'Aragó són enterrats a Poblet i això fa que, diguem, que n'hi hagi com un cert lligam entre Aragó, Catalunya, que són l'antic regne de Mallorca i València, perquè, de fet, és prou visitat per aquesta gent i ara enguany, que fa 750 anys de la mort de Jaume I, el 27 de juliol, doncs també això, diferents entitats d'aquestes comunitats autònomes han vingut o bé estan venint a fer homenatge a Jaume I. Un episodi trist de Poblet és el de la desamortització. Jo recordo quan era menut que els monjos ja parlaven d'aquest episodi com un episodi trist en què Poblet va estar a punt de desaparèixer. No? Què ens ensenya aquell episodi? Un episodi en el que el monestir va estar 105 anys, no? Que no va tindre vida com a monestir. No? Els monjos es van exclaustrar, van anar cadascú pel seu compte. Recordo que vam estar llegint un llibre, El refetor, no? Que es llegeixen llibres a l'hora de dinar i de sopar. Es llegeix un capítol de la Bíblia, després un llibre que pot ser que sigui història o el que sigui, i vam llegir un llibre d'història que parlava sobre tot el període de la desamortització, és a dir, des que diguem, el govern va declarar aquesta desamortització de l'any 35, de 1835, i com, diguem, aquelles propietats que havien a l'Església, com ho venien o com ho gestionaven. No? Evidentment, moltes propietats d'aquelles, en principi pensaven que les vendrien o perquè tinguera diners el govern o el que fora, no? Que la majoria dels edificis que vam poder vendre i tot això eren a les afores de les ciutats, de Madrid, de Sevilla, de Barcelona, diguem, perquè podien vendre-ho i construir o fer fàbriques o el que fora, no? Però, clar, els monestirs que estan al mig del camp, no? O sigui, que no tens potser una ciutat al costat i el més prop que tens és a 2 quilòmetres, un poble petit, en el 1800, clar, no, es queda com, diguem, que a veure qui compra això, no? A Poblet sí que van comprar les terres del monestir, van ser venudes, les van comprar gent de Barcelona,
diguem que tenien possessions i tal, i terratenyents, però l'edifici del monestir no es va vendre, de forma que l'edifici actualment encara és de l'estat espanyol, l'edifici de Poblet, no? El que hi ha entre les muralles, no? Dintre les muralles. I la comunitat, va haver un president de governador civil de Barcelona, als anys 40, que va comprar les terres de dintre d'entre muralles i ho va donar als monjos, perquè els monjos puguen tindre alguna cosa que plantar, no? Un terreny per poder plantar verdura o arbres fruiters o el blat, no? Hi ha fotos que hi ha blat plantat, avellaners, vinya, que és el que és de la comunitat, diguem, entre les muralles. L'edifici és de l'estat espanyol perquè es va quedar així. Nosaltres als anys 50 vam fer una espècie de conveni en què els monjos del Cister eren usufructuaris de l'espai per 100 anys. Ara ja en portem molts i als anys 50 s'haurà d'arreglar, però ja estem mirant d'intentar-ho arreglar abans perquè, diguem, clar, nosaltres, tot el que és l'estructura d'edifici, sempre s'han d'estar fent restauracions i això ho fem per mig del Patronat de Poblet, que és un patronat que es va crear l'any 31, amb el fons 13 encara, i que ara també tenim una reunió enguany del patronat, perquè fa temps que no s'ha reunit, i precisament aquest patronat, que els estatuts actuals són de l'any 86, hi ha un representant, o ha d'haver un representant en la reunió del govern d'Aragó, de València, de Balears i de Catalunya, que en aquest cas el president del patronat és el president de la Generalitat de Catalunya. L'abad és un vocal i prou. És vocal. És vocal, però clar, l'abad és el que signa totes les peticions de subvencions que puguem fer. No sé, les subvencions les demanem al Ministeri de Cultura, a la Generalitat o a la Diputació de Tarragona. Jaume I, enguany commemorem els 750 anys de la seva mort. Què sent un abat de Vila-real quan cada dia passa sota la tomba del rei, en una plaça com la que teníem fins fa uns anys, presidida també per Jaume I, i per què voldria Jaume I ser soterrat a Poblet i a més amb l'hàbit cistercenc? Bueno, era també fruit de l'època, no? Que diguem, solien, diguem, els reis en el seu testament, no? Posar on volien soterrats i, evidentment, com ja havien començat el seu avi, soterrats a Poblet, no? I és també normal, no? Que en aquella època se decidira que tu t'enterres o soterres a un lloc i a aquest lloc hi ha monjos, vull que és soterrat vestit amb la cogulla de monjo cistercenc. Això també és fruit de l'època, no? I el que és interessant no és això que diguem, molts dels reis, evidentment ningú va morir a Poblet, o sigui, moren a Barcelona, o moren a València, o a Alzira, o moren lluny, no? Però diguem que fan tot el procés, no? De portar, de fer els funerals a la catedral de València, de tot el cerimonial, després de fer els trasllats cap a Poblet, això està molt documentat, Martí l'Humà també igual, o sigui, van fer una espècie de Barcelona a Poblet, va ser tot un viatge espectacular per vindre a soterrar-lo. I ho diria perquè és el fruit de l'època i ja està. Decidir un lloc. Hi ha algun historiador que diu que Poblet va ser el punt que després Felip II d'Espanya va voler fer amb l'Escorial, com dient, havent vist que les tombes dels reis de la Corona d'Aragó estaven a Poblet, com dient, jo he de fer un monestir perquè sigui panteó reial, i va fer l'Escorial. Això ho diu algun historiador. Com si havia pres el model de dir, un monestir, monjos i panteó real. Jo vaig a fer-ho a prop de Madrid. Sí que era el monestir més gran fins a la desamortització de tot Catalunya, no? Almenys. Sí, és el monestir més gran, gòtic, de tota Europa, que està habitat. Perquè resulta que, clar, hi ha monestirs a Alemanya, a Àustria, que estan habitats, però ells el gòtic el van
desmuntar, van fer barroc, o sigui, aleshores, clar, podria... Potser a Poblet la desamortització va servir perquè no es destruirà més, o sigui, no canviarà d'estil, perquè tenim un espai, no? Està rodejat de muralles, unes muralles que va fer el Pere Alcide Murillo, però que no han servit mai per a cap guerra, i les fotos que tenim, perquè quan vas començar a existir la fotografia, van començar a fotografiar el monestir de Poblet abandonat, no? Es veu a les muralles, per exemple, les de la plaça, que ara són muralla, es veu totes en forats perquè hi havia balconades, havien fet fora de la muralla balcons. I sí, la persona pot, diguem, veure perfectament en tots els plans que hi ha del monestir que hi ha un tros que no hi ha muralla, hi ha un edifici nou, que nosaltres diem les cases noves, que és on, dalt de tot hi ha, la majoria de les habitacions dels monjos estan a aquesta zona, i aquell edifici, clar, segons diuen, els planos que van fer, o que han vist, el pare Agustí Altisent, que va fer la història de Poblet, no? Que estan, perquè la documentació de l'arxiu de Poblet està a Madrid, perquè això sí, la desamortització, almenys van pensar que els arxius, emportar-se'ls, no cremar-los, guardar-los. Aleshores, ell va veure que havia seguit fent, o sigui, l'edifici aquell que van fer, nosaltres diem les cases noves, amb uns porxos que sembla la plaça Real de Barcelona, doncs això haver seguit tota la muralla que va acabar del nord, haver desfet la muralla i haver seguit fent un edifici semblant i haver rodejat tot el monestir amb aquesta estructura d'edifici, haver sigut un edifici completament diferent del que ara podem veure. No? I qui te diu que no, que la iglesia l'haveren dit, bueno, saps què? Anem a fer-la d'una altra manera, l'església. I vam desfer l'església gòtica i la vam fer, l'església és més romànica que gòtica, té una part gòtica perquè al segle XIV van fer uns altars laterals i aleshores es van desmuntar mitja església, però diguem que haurem pogut perfectament canviar-ho. Vostè és llicenciat en Belles Arts i li preguntaria, l'art i la fe són dues maneres de buscar la mateixa veritat, d'alguna manera? Dues maneres no, són camins. Són camins. Són camins, perquè jo, per exemple, una vegada comentava l'abat que em va rebre, l'abat Josep Alegre, li comentava que per mi pintar és com si fos una pregària, perquè tens la tela blanc, i és com si no hagués escrit res, com si tingués un paper que no has escrit res, no has dibuixat res, i després vas pintant, vas posant color, i jo, per exemple, diguem que podríem dir que per mi el que més interessa la pintura és els colors, el color, no el dibuix tant, sinó el color, la massa de color, diguem. Aleshores, per mi això és com una pregària. Recordo que una vegada vam fer un curs d'icones aquí a Poblet i el professor comentava que s'havia d'anar pregant mentre pintaves la icona. Jo no pinto icones, però diguem que el poder, jugar en els colors és com una pregària, sí. Quin és el principal repte de Poblet ara al segle XXI? I quin paper pot tindre un monestir avui en dia en una societat tan accelerada i distreta com la que malauradament tenim? Sí. Jo penso que, conforme vaig comentar fa molts anys, que si la vida monàstica no existira, s'haguera d'inventar la vida monàstica, perquè penso que la vida monàstica és una vida molt, diguem, plena. En quin sentit plena? En sentit de vivència, perquè vius moltes coses, o sigui, com diríem, no és que t'especialitzes en una cosa molt concreta, evidentment sí, t'especialitzes o tindries que especialitzar-te en aquesta relació amb Déu, amb ser una persona de pregària, de fer viscuda i compartida en els altres monjos i en els hostes que venen al monestir, la gent que ve a l'església. Nosaltres, jo sempre dic, el monestir de Poblet a les 5 del matí obre la porta de l'església i la tanca a les 8, a les 9 de la nit, o sigui, tot des del matí que comencem nosaltres les matines a un quart, a les 5 i quart, ja obrim la porta de l'església perquè les persones que passen puguen entrar,
puguen sentir la música, els cants, puguen tenir alguna relació, no, amb Déu, persones que creuen o que no creuen, totes, fins a les 9 del vespre que cantem i acabem la salve a la Mare de Déu i es tanquen les portes i la gent marxa, diguem, no? És important, no, el tenir Jo recordo fa molts anys que era jovenet i anava a parlar en les dominiques de Vila-real i em deien que era molt important Vila-real que tinguera dos monestirs de clausura, monestirs contemplatius, les clarisses i les dominiques, perquè pregaven per aquest poble, no? Per aquesta ciutat, per aquesta gent, no? I això era molt important i jo crec que un monestir, no, com Poblet és molt important, no? Perquè està, l'altre dia comentàvem que estava més o menys al centre, no, del que seria tots els territoris, no, que dominava Jaume I, i dius, bueno, doncs és que és important a nivell de fe, no? O sigui, que és com un punt, no? On Crist, no? Està una comunitat de cristians, no? Que irradien la seva pregària, no? En bé del poble de l'Espluga, de Vimbodí i del món, no? Sencer, no? També hi ha hostes que venen aquí i venen de Bèlgica, de França, o sigui, també hi ha alguns hostes de quan en quan que venen de prou lluny, diguem, no? O dels Estats Units també, jo he tingut gent dels Estats Units i que no eren catòlics, eren evangèlics, però molt bé, no sé. Acabem amb unes preguntes curtes, si em permet. Un lloc de Poblet? Una part de Poblet que destacaria? La font que n'hi ha al claustre, perquè és un brollador d'aigua, evidentment era per rentar-se les mans per entrar al menjador, no està al centre del claustre, però està al centre del que serien els edificis més antics del monestir. I, teològicament, podria representar que Crist és font d'aigua viva al centre de la comunitat monàstica. Un llibre? Un llibre, a mi el que em va ajudar el mes que vaig fer de prova va ser La muntanya de los 7 círculos de Tomàs Merton, que ho vaig llegir en valencià, en un català que no era de Pompeu Fabra, un català dels anys 50, era curiós, sí. Postnormatiu, del principi de la normativa. Sí, perquè tenia moltes paraules, diguem, eixir i tot això, posava que ara no ho posen, i sí, estava editat a Barcelona i era dels anys 48 o alguna cosa així, no, curiós era. Una paraula, una frase de Sant Benet, alguna cosa... Doncs l'escolta, la primera paraula de la regla, escolta fill les precisions del mestre, no? La necessitat d'escoltar que té la societat i d'escoltar-nos uns als altres. Una obra d'art? Jo tinc una relació amb el Crist de Velázquez, perquè ha fet a vegades alguna xerrada i sempre explica que el Crist de Velázquez té tota la llum, no?, en el cos, i fora del cos és tot foscor. No? I una vegada vaig fer una felicitació a Nadal, quan es feien més lliures i més artístiques, no? Que ficava que el camí per arribar al cel era el que travessa la creu de Nostre Senyor Jesucrist. Un poc de dir, has de passar això, no? Darrere de... Entonces, clar, el Crist de Velázquez està molt il·luminat el cos del Crist i tot el costat és molt fosc, no? I doncs que també un poc de veure això, no? Que entre les foscors que n'hi ha en el món, no? Pues la llum és el Crist. No? I un desig per a Vila-real? Doncs jo desitjo a Vila-real que no perdi la fe que té, la fe cristiana, no? Les arrels cristianes que té des de la fundació del poble, no? I la devoció que té a Sant Pasqual, no? I a l'Eucaristia i la Mare de Gràcia. Moltíssimes gràcies per les seves paraules i per la seva entrevista i espero que ens tornem a trobar molts vilarealencs a Poblet, que a més és que és un lloc on molts vilarealencs hem vingut a parlar de mossèn Guillermo, que era fill adoptiu de Vila-real, però moltíssima més gent, així que moltes gràcies. Molt bé, a vosaltres.